Ens trobem al Parc Natural del Delta de l'Ebre, un espai catalogat i declarat Reserva Natural de la Biosfera, que dona lloc a una elevada diversitat d'espècies d'aus, una de les més importants de la Mediterrània. La Torre de Sant Joan és una antiga torre de defensa situada a la badia dels Alfacs. De planta quadrada i en forma de tronc piramidal, actualment només queda la part inferior i massissa de la torre. Degut als moviments de terres del delta, la torre actualment es troba a uns 50 metres mar endins, en una zona de poca profunditat i amb un accés difícil des d'un terraplè de pedres soltes. La proposta neix de la necessitat de recuperar i preservar la torre. Més que una simple recuperació funcional, es tracta d'una reinterpretació poètica. Amb la intervenció proposada no es tracta d'envair la torre, sinó de complementar-la i establir un diàleg entre el passat i el present. La permeabilitat és el punt clau d'aquest diàleg. La nova estructura és lleugera, transparent i permeable a la llum i a l'entorn. No competeix amb la torre, sinó que serveix com a marc per a realçar-la i contemplar-la. Com a element indispensable per a qualsevol torre apareix una escala, però en aquest cas deixa de ser un element funcional i es transforma en una peça poètica, un element escultòric que destaca per la seva materialitat, i l'estructura, l'element racional i rígid, desapareix buscant la màxima integració amb l'entorn. La torre de defensa existent, amb els seus carreus amuntegats un damunt l'altre, ens serveix com a inspiració i base per a la nostra reinterpretació de la nova torre. 3 caixes apilades conformen la forma bàsica de la proposta. De diferents formes i mides reflecteixen la diversitat i regularitat dels carreus existents, evolucionant fins a només deixar visibles les arestes, creant així una estructura lleugera i transparent. El projecte s'inspira en la tècnica d'encaix japonesa, un equilibri entre resistència i eficiència, que ens permet crear una estructura sòlida sense necessitat de fixacions metàl·liques. Ens permet crear un sistema constructiu provisional que destaca per la seva bellesa natural. L'estructura està plantejada amb unes bigues laminades de fusta de pi amb una secció de 24 per 24 centímetres amb diferents forats i metges als extrems per encaixar-se entre si. En aquest projecte s'utilitzen 3 tipus d'encaixos per adaptar-se a les diferents parts de l'estructura. L'encaix tipus 1 s'utilitzarà en totes les trobades amb 3 unions, proporcionant una màxima resistència en els punts clau. L'encaix tipus 2 s'utilitzarà en les trobades amb 2 unions en forma de T, aportant flexibilitat i adaptabilitat a l'estructura. L'encaix tipus 3 s'utilitzarà a les bigues laminades que fixarem a la base de formigó, mitjançant una varilla roscada assegurant una unió sòlida i estable. Aquesta, doncs, és una proposta on no només donem valor al passat, sinó que establim un diàleg entre aquest i el present, amb el principi fonamental del respecte per a la construcció existent. No es tracta així d'envair ni desvirtuar la torre, sinó de complementar-la, realçar-la i contemplar-la.